Hola, amigues i amics d'Intromissions. Soc Santi Barrachina i soc documentalista audiovisual. Actualment col·labore amb l'Arxiu Fílmic de l'Institut Valencià de Cultura i també fa uns anys vaig estar treballant vora 10 anys en el centre de documentació també de la Filmoteca. Vaig a parlar-vos en aquesta sessió d'intromissions del documental El cinquè genet, una visió de la Primera Guerra Mundial per Vicente Blasco Ibáñez, que va ser la meva primera incursió com a documentalista audiovisual. Es tracta d'un documental dirigit per Rosana Pastor i produït per Enrique Viciano, mitjançant la seva productora Buen Paso Films, i va ser el meu primer treball com a documentalista. Va ser un treball prou apassionant i exhaustiu, fonamentalment perquè es tractava de recrear el moment en què Vicente Blasco Ibáñez escriu la seva novel·la sobre la Primera Guerra Mundial, Los cuatro jinetes del Apocalipsis, que és una novel·la escrita en 1916, i també es tractava de recrear tot aquest període de principi del segle XX en què Blasco va escriure aquesta novel·la. Des del punt de vista de la documentació, va ser un treball prou important perquè, per una banda, el personatge de Blasco Ibáñez és un personatge amb molta rellevància, va tindre molta importància no només a València, sinó també al conjunt de l'estat espanyol i arreu del món, i en aquest moment que recrea la pel·lícula de l'escriptura de la novel·la de Los cuatro jinetes, Blasco Ibáñez és un personatge molt conegut arreu del món. Després, per altra banda, també des del punt de vista de la documentació, és important el fet de que aquesta novel·la va tindre moltíssima repercussió. Va ser una novel·la que es podia considerar el primer best-seller de la història, i després, com sabeu, va tindre diferents adaptacions cinematogràfiques. De fet, l'any 1921 es va adaptar i es considera com una de les pel·lícules, podríem dir que va fundar el cinema de Hollywood, la versió de l'any 21 de Rex Ingram, i després va tenir una altra adaptació també prou coneguda, com és la de Mineri de l'any 62. A més, també des del punt de vista de la documentació, recrear el període de la Primera Guerra Mundial també va ser prou apassionant. En definitiva, vos recomane aquest documental, El cinquè genet, una visió de la Primera Guerra Mundial per Vicente Blasco Ibáñez. És un documental que va tindre ajuda de l'Institut Valencià de Cultura, en aquell moment es denominava l'IVAC, i que el podeu veure a través del centre de documentació, el seu servei de videoteca. I bé, moltíssimes gràcies i una abraçada forta.